seu aniversari a l'engròs. Una d'elles és l'ATAC, els amics del Teatre Afeccionat de Cardedeu. L'ATAC fa 20 anys. Per celebrar-ho no té preparada de moment cap cosa excepcional. Aquests dos decennis els celebraran fent teatre, que és allò que a tots els membres del grup, grans i petits, més els agrada. Cadascun dels tres grups que formen l'ATAC, els grans, els mitjans i els més petits, presentaran una obra de teatre. Els primers en fer-ho varen ser els mitjans. Dissabte passat al vespre i a l'Esbarjo, l'escenari de sempre de l'ATAC, van escenificar el vodevil No totes les flors són de plàstic. Una història divertida que ens explica com passa un cap de setmana una mica embolicat una família burgesa de mitjans segle XX. Els actors de l'ATAC, ja una mica experimentats, se'n van sortir prou bé. La comèdia va fer riure d'allò més els pares, germans i amics que van acostar-se per l'Esbarjo. Diumenge vinent, 30 de juny, els joves de l'ATAC tornaran a representar No totes les flors són de plàstic. Serà a les 6 de la tarda al mateix Teatre Esbarjo. Ai, ja, una volta a parlar els mòbils. Potser vostè fa això. Amb molt de gust, però em temo que em faria perdre. Ai, si és així, no. Quants seràs que ens faran falta? Potser la senyoreta. La xeta per fer uns dictats. Amb el teu marit no ens entendem mai. No pateixin. En Salvi s'ofereix voluntari. Jo? Però si no poden estudiar. Estudiant de què? I per marxar, que se l'endugui així a sentar? Lali, què fas? Deixa aquest jove i vens a complir amb el teu deure. Vés a fer companyia d'un germà en aquests moments de prova. Tant la setmana passada, és a dir, aquest cap de setmana, com l'altre, el grup ATAC va fer festa grossa amb la celebració del 20è aniversari. Cal dir que la setmana passada ja us vàrem oferir unes imatges corresponents a la representació teatral que van fer els més menuts. Doncs bé, aquest cap de setmana aquesta representació teatral es va tornar a repetir, les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu van tornar a ser, i aquestes no només són les imatges, sinó també els comentaris d'aquests petits actors. El grup de teatre ATAC va representar per segona i darrera vegada l'obra El Mag d'Oz per a celebrar el seu 20è aniversari. La sala de l'Esbarjo era plena de gom a gom per a veure aquests petits artistes de Cardedeu. Al finalitzar la representació, tant els menuts protagonistes com el públic assistent van celebrar l'aniversari de l'ATAC en vivo i amb els nostres tradicionals borregos. Vale. Amb aquests nois tan trempats de l'ATAC els hi farem algunes preguntes. Quant temps fa que fas teatre? Un any. Com te dius tu? Ruth Conchello. I quin paper feies en aquesta obra? De tia. Quant temps l'heu assajada, l'obra? 3 mesos. Hola. I tu quin paper feies? De Glinda, de Mascó i d'Habitant. Amb les dues sessions que heu representat l'obra us ha vingut a veure molta gent? Sí. Déu-n'hi-do. I tu, com te dius? Clara Colomer. I tu quin paper feies a l'obra de teatre? D'habitant, de cor i d'una altra vegada d'habitant. I quant temps fa que fas teatre? Un any. T'agrada el teatre, a tu? Sí. Tu com te dius? Joana Puig. I quin paper feies tu? De gat, de mascó i de micolat. A veure, aquests nois d'aquí al darrere. Com us dieu? Jordi. Quin paper representàveu a l'obra de teatre? Jo. D'habitant, de mascó i de ratolí. Us ha costat molt aprendre el paper? No, és molt fàcil. Us agrada el teatre? Sí, molt, molt. Com us dieu? Un per un, eh? Jordi. Oriol. David. Genís. I ara em direu quin paper fèieu a l'obra de teatre. De batlle, de mico i de càlidac. Tio Enric, arbre i mascó... Ai, habitant. De mascó, de càlida i de mico... De mascó i de soldat. Ja sabeu quina serà la propera representació que fareu o encara no? Nosaltres? Sí. Nosaltres o...
Vosaltres, vosaltres. Ni. No. Ni. En cap. Penseu seguir fent teatre? Sí. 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 Bueno. I vosaltres tres? Quina feina fèieu? Jo d'home de llauna. Jo de lleó. I jo de sant ocells. I us ha costat molt aprendre el paper? Bastant. Sí, també. Mentre ensejàvem, mica en mica ja te l'aprenies. I quan t'hi posaves a aprendre, ja te'l sabies que sí bé tot. Us divertiu fent teatre? Sí. Sorpresa! Tu com te dius? Raquel Fort. Eres la protagonista d'aquesta obra. T'ha costat molt aprendre el paper perquè era força llarg, no? Sí. T'agrada tu el teatre? Sí. Quant temps fa que fas teatre? Que no sigues cor. Uns 4 anys o 5. Vols seguir fent teatre, tu? Sí. Sí. Us ha vingut a veure molta gent. Esteu contents del públic? Sí, està bastant bé. Sí. Sí, bastant gent. Sí.